Aquest catamarà registra el fons marí a la recerca d'espècies invasores com l'Halimeda incrassata, un prototip creat per la UIB i l'IMEDEA que ha quedat entre els 20 finalistes en un concurs mundial que fomenta solucions tecnològiques al servei del medi ambient. Els darrers anys hem estat desenvolupant un prototip d'un catamarà autònom que el que fa és enregistrar imatges geolocalitzades del fons marí per veure quines característiques es formen. El principi bàsic d'aquest vehicle és que fos un vehicle modular i funcional, fet en material de baix cost. Llavors es van optar per fer una estructura de tipus catamaran que assegurat la bona estabilitat en navegació. Els patins estan fets en dos tubs de PVC i després, com he dit, és totalment modular i li pots acoplar els sensors que vulguis. Normalment nosaltres treballem fent submarinisme, que comporta problemes doncs, que no pots estar infinites hores sota l'aigua, no tens autonomia sempre, i en temporals a l'hivern no sempre et pots ficar dins l'aigua. Disposar de robots que t'automatitzen tota aquesta feina és superútil i per això, de fet, una de les virtuts d'aquest projecte és la multidisciplinaritat, no? Treballar equips diferents de biòlegs, de robòtica, i integrar el que cadascú sap fer per millorar la detecció d'aquesta espècie invasora. L'Halimeda incrassata és una alga tropical arribada a les illes, possiblement a través d'aquaris o de vaixells. Segons els experts, pot interferir la vida del raó, ja que colonitza fons arenosos on habita aquesta espècie d'interès també comercial. Per tant, detectar-la és clau per investigar la seva interferència amb les espècies autòctones i més en un context d'encalentiment de l'aigua de la mar. Amb el canvi climàtic i que se sap que les illes, cada vegada els períodes d'esdeveniments extrems, d'augment de temperatura, per exemple, fan que les aigües siguin molt més càlides, fan que aquesta espècie invasora hagi arribat i segurament s'hi estigui desenvolupant molt bé. L'equip programa una ruta al petit vaixell i el segueix des de la base. El vehicle equipat amb càmeres i GPS navega de manera autònoma mentre envia imatges detallades del fons que serveixen per elaborar un mapa. Detectar maranes, roques, posidònia, però sí, bàsicament, una vegada tenim la informació extreta de cada una de les imatges, aquesta informació li passa a un dels meus companys i ell s'encarrega de formar uns mapes on tu tens pues, una àrea molt gran, tota l'àrea que hem cobert. I això ens servirà, juntament amb les observacions que pugui fer la ciutadania mitjançant observadors del mar, doncs nosaltres podem anar a aquelles zones on es detecta aquesta alga invasora amb aquest robot i controlar l'expansió d'aquesta espècie. Haver quedat finalistes els ha dotat de $3.500 amb els quals han de desenvolupar un altre prototip per participar a la final del concurs el mes de setembre. En cas de resultar guanyadors, els 20.000 euros del premi servirien per convertir aquest prototip en un producte que ajudaria a conservar els sistemes marins.